La valoració és molt positiva, hi ha una junta estupenda que organitza molt bé tot l'acte i llavors sort de tots els figurants també dels 400 i escaig, em sembla que participen, que, bueno, que fan que aquests 3-4 dies que es fa la representació doncs, bueno, són dies molt màgics per la gent que ho ve a veure. Com a diferència de l'any passat, han ser 3 dies en vez de 4 i s'ha fet més curt que l'any passat, poder l'any passat va ser un pèl més cansat perquè van ser 4 dies, però aquest any trobo que ha estat millor. Per mi és important perquè és això, és el que dius, venien els estius, formava part de la meva infància i de cop és on t'avisc normalment, els veïns sempre m'heu tractat com si fos una veïna més i la veritat és que a més formar part del pessebre que involucra tantíssima gent i que, bueno, que hi ha molt bon ambient i que és molt agraït de venir, doncs et fa sentir molt, molt com a casa. Jo sempre m'he sentit molt com a casa. Jo no l'havia vist mai, per tant, és fantàstic l'ambientació, tot tal com està col·locat, la manera com estan posades les casetes, la gent que interactuen una mica, realment és molt bonic. No serà l'última vegada que el vingui a veure. Tot l'ambientació del riu, el tinglado que hem muntat aquí, és fantàstic. Vull dir, costa molt, nosaltres ho sabem per experiència, aconseguir gent que es fiqui en un pessebre i que el tiri endavant i que el tiri endavant durant tants anys. Com cada any, és un plaer estar aquí i només faltaria que no continués venint. Sóc un ciutadà més. Jo el que sento és molt d'orgull, molt d'agraïment per tota la gent que molta gent no ho sap, no? Que us tireu moltes hores, que treballeu molt, que procureu que no hi falti de res, molta de la feina que no es veu, els llums, les cases, les fustes, la llenya, no et falta de res, tanta gent participant, és... Home, jo em sento orgullós, no? Primer com a persona de la vall i segon com a batlle, en fi, encara m'influ més del que ho estic, no? I així ho expliquem i així ho diem i la gent ho sap i cada vegada està més valorat el pessebre, no? En fi, és una... Jo crec que és una mostra del que significa, no? Una gent que empeny, una gent que fa de locomotora, que tira, i Joanet es tira i la resta de la vall, siguem d'on siguem, i col·laborem amb molt d'orgull i molt contents. Bueno, clar que ens agrada molt, i tota la vida que n'hem fet, no? De diferents anys. Un any no s'ha pogut, però és obligatori. Hem de dir que en Jordi és fill d'aquí Jonetes i com aquell que diu, quasi bé és lògic doncs, que li agradi fer el pessebre. Però i l'Helena, tu que vens de fora, que no ets de filla d'aquí al poble, què se sent al fer el pessebre de Jonetes? Doncs bé, és molt bonic, és un moment que estem aquí, és molt bonic, és molt bonic. Realment, el primer any el vaig veure tot des de fora i ja, ara farà 4 anys que ja el faig des de dins i la veritat és que... És el nostre moment de reflexió. Yeah. Molt bé, Jordi, et felicito per l'Helena, Helena, et felicito per trobar en Jordi. Dues de les persones doncs, que són puntals del pessebre doncs, són en Isidro i la Maria. La Maria em sembla que des del primer dia que vam fer el pessebre hi ha. Yeah. Maria, què tal el pessebre? Molt bé, molt bé. Sí. Quants anys fa que hi vens? Des del primer dia, que vam fer el primer any que vam fer el pessebre. Doncs això vol dir uns 28 anys que ve a fer el pessebre. La Maria doncs, ara no viu aquí, ella era de Puigpardines, però sempre doncs, ha tingut el ben a fer doncs, de venir a fer el pessebre. Isidro, què tal? Molt bé, eh? M'agrada molt el pessebre, m'agrada tot, m'agrada l'ambient i m'agrada tot. Això de la pila, explica una mica com funciona, perquè més... ara aquí veiem una que està començant, explica una mica i així la tindrem per un altre dia. Mira, es fa com un quadrat, aquí, es va posant llenya fins a dalt, es tapa primer amb pa i després amb terra, i després s'hi fa foc a dintre, i es fa forats per sota i pel mig, i s'encén i ja està, i anar cremant i anar-la vigilant que no s'encengui. El més delicat deu ser això, no?, d'haver-la de vigilar, perquè deus haver d'estar pendent sempre. S'ha de vigilar molt que no s'encengui, perquè o a vegades que només un costat que l'altre, doncs tapar un costat i obrir l'altre, i així anar fent. I tu ets una bona companyia aquí a l'escena amb tots els altres participants? Molt, molt, molt. Amb la Maria, en Quim i tots aquí. És una família, això. Però amb la Maria sou molt amics? Oh, tant, i tant que sí. Però vull dir, no hi ha que allò, però no passa pas de l'amistat aquesta que hi ha, doncs, no, d'estar a l'escena, no? Que no, Maria? No. Bueno. Amics d'escena. Bueno, amics d'escena. Amics d'escena. Bueno, això també està bé, doncs que siguin amics del pessebre. El pessebre té aquestes coses, no?, que fa moltes amistats, sí, senyor, no? Sí, senyor, sí, és veritat, sí. I llavors aquí, amb l'escalfor del carbó, el fum de la pila, la foscor del bosc,
l'amistat és més gran o és una amistat... Doncs, amistat normal. Una amistat normal. Doncs moltes felicitats i moltes de gràcies per venir a fer el pessebre. Eh? Esperem que l'any que ve pugui tornar. Això, això, que, jo ja, que ens hi puguem veure tots. Una de les coses que ens fa sentir més orgullosos de poder fer i poder organitzar doncs, el pessebre de Jonetes és l'escena aquesta, no? Tal com podeu veure, doncs aquí hi ha 2, 4, 6, 8 joves que van doncs, dels 10 als 14 anys, no? I com veieu, doncs aquí estan ben enfeinats en fer bastons. I un d'aquests és en Jordi. Jordi, Iam, tu com el líder de l'escena, no? Deus ser més o menys. Explica'ns una mica a veure l'escena i a veure com us organitzeu aquí. Bueno, cada dia decidim més o menys qui portarà els bastons, tots, i com ho farem. I ho portem tot, i aquí ens trobem, ens divertim, i anem fent bastons i n'aprenem. Us agrada més estar aquí al pessebre que estar a casa a jugar amb la Play o això? Clar, aquí ens trobem els amics, és divertit, hi ha molta gent que ens mira i és divertit, sí. Veieu, doncs això és el que representa el pessebre de Jonetes, no? Un dels valors més grans que té doncs, és això, doncs, aquesta colla de jovent aquí, que en comptes d'estar a casa anar apretant botonets, estiguin aquí doncs, fent bastons. I el que ha dit ell, doncs, la manera d'organitzar-se, que també doncs, això surt d'ells mateixos. Doncs moltes gràcies per venir, eh? Moltes felicitats. Ha passat molta gent de molts de llocs, de França, de Barcelona, de Puigcerdà, ens han vingut a visitar, tots molt contents, han donat caldo per la gent i en fusions, que els ha agradat molt, i sembla que tots molt contents. Ens ha semblat que els ha agradat molt el pessebre vivent de Jonetes. Hola. Digue'ls joves de Nadal. Digue'ls joves de Nadal. Això deia. Sí, caldo. La vigila que crema, eh? Crema, eh? Gent de la Vall, espero que aquest 2007 sigui bo, que sigui un bon any. Serà un any complicat, jo crec que sí que ho serà, de complicat, però hem fet camí i com a Vall anem tirant amb fermesa i com a país segur que tirarem fermament, per tant, no defallim. Aquest pessebre és una mostra de la força de la gent voluntària i, per tant, estic segur que arribarem lluny, molt lluny.